La Unió Europea ha acceptat formalment que el Regne Unit no sol·liciti una extensió al període de transició del Brexit. Aquest període posterior al Brexit que conserva bona part de la relació del Regne Unit i la Unió Europea des de que abans que el Regne Unit abandonés el bloc al gener acabarà el 31 de desembre, van dir el primer ministre i els líders de la Unió Europea en un comunicat després de xerrades d'alt nivell. 4 rounds have been completed and completat 4 rondes i l'intercanvi de textos malgrat els reptes que presenta la pandèmia de la Covid-19. Hem acordat, no obstant això, que calia un nou impuls. Hem recolzat els plans acordats pels principals negociadors per intensificar les converses al juliol i crear les condicions més favorables per a la conclusió d'un acord de ratificació abans de finals de 2020. conditions for concluding and ratifying a deal before the end of 2020. En una videoconferència entre el primer ministre britànic Boris Johnson, la presidenta de la Comissió Europea Ursula von der Leyen, el president del Consell Europeu Charles Michel i el president del Parlament Europeu David Sassoli han acordat, tot i la negativa britànica de la pròrroga, recolzar els plans per intensificar les converses al juliol i crear les condicions més favorables per concloure i ratificar un acord abans de finals del 2020. El negociador de la Unió Europea sobre el Brexit, Michel Barnier, lamentant l'estat mort de les converses, ha acusat diverses vegades al Regne Unit de no respectar els compromisos adquirits en l'acord de divorci, mentre que el líder negociador del Regne Unit, David Frost, ha reiterat en la postura britànica que s'oposa a una pròrroga del període de transició abans de les converses d'aquest dilluns. De totes maneres, era una situació que els experts ja preveien. Els analistes eren altament escèptics que aquesta reunió del nivell suposaria cap avenç.